Quico. Tens alguna altra cosa? No tinc res. Bé, sí que tinc una cosa. Ja sabeu el que tinc. On tornes, Quico? És que no tinguem res nou del Ros, no mouré fitxa. Però és que aquesta vegada podem trobar alguna cosa nova. A veure, qui volia anar a buscar el Ros? L'Eli. I per què no hi va poder anar? Perquè la van atropellar. I a qui li interessava que no hi anés? A l'assassí. Què? Això que dius tinc sentit. Ho hauria d'investigar la policia. Doncs parlem amb ells i ho preguntem. Que no hem de perseguir la notícia. Doncs perseguim-la. Que no hem de ser agosarats. Doncs diguem-ho. Sense mentides, sense enganys. Buscant les fonts fidedignes. Aquest cop no vull fer res que sigui il·legal. O és que no us refieu de la policia? Hola. Hola. Gràcies, Gràcies. És que sabem que esteu molt enfeinats. La policia, tu diràs. I per això us volem agrair que hagueu volgut parlar amb nosaltres. És la nostra hora d'esmorzar. Però no ens podem allargar massa. I doncs? Mira, com ja sabeu, des del diari estem seguint el cas del Ros. Volem informar la gent. El barri està molt sensibilitzat amb el tema i volíem contrastar unes coses amb vosaltres. Si busqueu informació, ja sabeu que no us en podem donar fins que el jutge ho autoritzi. No, això ja ho sabem, ja sabem que no podeu dir res. De fet, som nosaltres que us volem explicar una cosa. Heu trobat res més? Trobar encara no. Però tenim una hipòtesi. No us sembla molt estrany que l'Eli tingués un accident el mateix dia que marxava a Amsterdam? Pensem que això pot estar relacionat amb el Ros. I que l'Eli no va patir cap accident. Va ser provocat. Què? És collonut, no? Tinc o no tinc olfacte? La policia ja està treballant amb aquesta hipòtesi. Ah, sí? I teniu alguna pista? Qui conduïa el cotxe? Quin model era? Algú... Això forma part del secret de sumari. Però nosaltres us podem ajudar. Som periodistes. Sabem investigar. Busquem, trobem... Al cap i a la fi vaig ser jo qui va trobar el cos. I et recordo que vas acabar a la presó per fer-ho. Precisament per això, a partir d'ara, ho vull fer bé i col·laborar amb vosaltres. Em sap greu, però haureu de deixar que se n'ocupi la policia. No pot ser. Gràcies. De res. Gràcies de què? Els hi hem ofert la nostra ajuda i no en volen saber res. Ja els has sentit. Hem de deixar que facin la feina. Ja informaran com toqui. Quan toqui? És que és ara que toca. La gent vol saber. Nosaltres estem estancats. Ho sento, però em sembla un error que ens donem per vençuts. Sí, què penses fer? Tinc una idea. Escolta, enviem un altre missatge a veure si es connecta. N'hem enviat 3, Quico. I per què no ens diu res? Tota la tarda que som aquí. Doncs perquè segurament no vol saber res de nosaltres. Quico, què fas? No comencis, jo no vull enganyar ningú. Volem parlar amb ella, no? Ho veus? Escolta, ràpid, connecta el programa de videoconferència. Hola, Eli. La Sandra ha anat un moment al lavabo. Escolta'm, ens sap molt greu tot això del teu germà. Com estàs? Fa calor? Quico, quan torni la Sandra, digue-li que es connecti ella directament. Escolta, perdona, t'he enganyat. Però és que volíem parlar amb tu i no et connectaves. Però, de fet, no m'estranya. Et volia dir que he canviat. I que, sisplau, no pengis. Escolta'ns un moment. No vull parlar amb tu.
Eli, hola. Hola. Mira, només et volem demanar una cosa. Serà un moment, si ens ho permet, si no ho entendré. Gràcies. Mira, sé que no t'agrada que et parlin del Ros, i segurament nosaltres no tenim cap dret a ficar-nos-hi. Però volem saber què va passar. I suposo que tu també. Us dono un minut. Sí, seré molt breu. I hem estat donant voltes, i pensem que la persona que et va atropellar segurament està relacionada amb qui va matar el Ros. Per això et volíem preguntar... Pots fer un esforç i intentar recordar alguna altra cosa d'aquell moment? Ja ho vaig explicar tot a la policia. Sí, ja ho sé, però qualsevol detall seria important. No sé, un soroll, un color, una lletra, qualsevol cosa. Ho sento, però tot el que sé i recordo ho he explicat i no en vull parlar més. Escolta, Eli, ens has d'ajudar a trobar-lo. Qui va matar el teu germà no pot quedar lliure. Ha de pagar pel que va fer. I no m'ho crec que puguis oblidar-ho i que puguis perdonar-ho. Sisplau, Eli, ajuda'ns. Volem trobar-lo. Només cal que pensis. Qualsevol cosa, el que et vingui al cap, pensa. Eli, només cal que pensis. Perfecte. Ara sí que ha passat de nosaltres. Què passa? No hi ha ningú que vulgui col·laborar. És que ets molt sensible, Puc seure? Preferiria que no. M'han tornat a readmetre a l'Ull de Sant Andreu. He deixat estar el morbo i el periodisme groc i investigo amb el Marcel, de forma totalment seriosa, l'assassinat del Ros. Hem intentat parlar amb l'Eli, però no ens n'hem sortit. L'Eli no vol saber res de tu. I la Sandra tampoc. Estic convençut que l'accident de l'Eli està directament relacionat amb l'assassinat del Ros. L'Eli va continuar rebent missatges del seu germà quan ja era mort. Qui creus tu que li enviava aquests missatges durant aquell temps? L'assassí? Exacte. Però la policia ja té aquesta informació. I segur que ho ha investigat. O sou més bons que la policia? Que nosaltres sapiguem, encara no n'han tret res. Però estic convençut que aquí hi ha la clau. Si poguéssim parlar amb l'Eli i la Sandra, potser recorden alguna cosa que en aquell moment se'ls hi va passar per alt. No ho crec. Escolta, estem parlant del germà de l'Eli. I tinc entès que la Sandra se l'apreciava molt, el Ros. No ha de ser fàcil viure amb una cosa així. Que hagin matat una persona estimada i que el culpable no en pagui les conseqüències. Tu creus que és fàcil d'oblidar tot això? Escolta, la Sandra és a València fent unes classes tranquil·la i feliç. No penso empipar-la. Però com... Que si l'Eli i la Sandra no volen parlar amb tu, jo no les faré canviar d'idea. Però només... Mira, la Sandra ja ha passat prou coses. I si l'Eli ha marxat, és per deixar enrere tot això. Crec que es mereix una mica de pau. D'acord. D'acord. No insistiré. Gràcies. Tota la tarda pentinant al lloc de l'accident i res. No traurem res. Però és que ja estem a prop. Si trobéssim qualsevol cosa que ens ajudés a identificar el cotxe. Hem fet el que hem pogut. Ja està. Tu manes. Hola. Què tal? Hola. Mira, he estat pensant en el que em vas dir i no em puc quedar de braços plegats si hi ha una possibilitat de saber qui és l'assassí del Ros. Però comencem.